Bon dia, almorzadors. Estem així en Calle Llorenç de Llomball. I en què han vengut avui? Mireu, avui estem així en Raúl Antón. Sí, hola, què tal? En Òscar Tramolleres estem així i mireu el que anem a provar ja de primeres, les croquetes de la casa. Sí, senyor, mira, güey. Que ens entrepen així. I després tenim també... Chuletón, Chuletón. Xina, de la pata al macho, diu. Chuletón de la pata al macho. Chuletón, d'aixòs que dius, buah, de Kobe... Saps, d'aixòs que dius, no el vaig a comprar que és molt car. Ixos, el bo! Què tenim per ahí, Òscar? Això és una croqueta de cordero, com s'ho ha dit Llorenç, mira. Uah, està bo, Està bona. Qué sabor, qué sabor. Sabor. Esta és de blanc i negre. Se nota que són caseres. Anem a tastar-la. Mireu, per així tenim una... Mireu això. Mare meua. O per així les de pernil que ens acaben de traure. Bueno, anem allà, anem a tastar esta de pernilet, a veure com està. Mireu que mos acaben de portar així. Mare meua. Un calamaret. Xicotet, no? Bueno, anem així a Arnau a provar el calamaret. Calamar patagònic. Està molt bo, la veritat. Superfineta la tempura, tio. Molt tendre. Això és com en les bodes, que te fiquen el sorbete de limón a mitad para que tú pugues acabar de menjar. Pues mira, sangre de Cristo. Vamos para allá, casalleta, bebida espirituosa. Vamos a probar mai. Probar avui. Mira. Bueno, mireu per així ens han tret també querilletes i ouets. Però si no teníem prou... Ens ho acabarem que Arnau. Después dinar ya es otra cosa. Pero almorzar se te que almorzar. Como así ya queda soles l'os. Però l'os també se pot repelar. L'os també se pot repelar. Molt bé. Ai, quiriguilletes i tot. Jo vaig sacar una quiriguilla. Almorzadors, així tenim per rematar l'esmorzar un trossall de llonganisseta i un trossall de xoricet de la casa. Mireu per així que tenim, ens han tret així una tortaeta de llet merengada i una altra de fartons, d'horchata en fartons. Així a primer ull, en quina te quedaries de les dos? En la horchata y fartón. Horchateta en fartón con un poco de nata. Muy bien. Sapa fartón. Bueno, això què és? Així estem ja al·lucinant. Somos plaques, de veres, un poco de salsa. Algo que... Bueno, Llorenç, així, això què significa, tio? Es el postre, yo pensé que han preparado un buen almorzador, ¿no? La mare que va. Que en Calloran se pot almorzar en un bocadillet i una beguda i tot això per 6,50 i fas almorzar con Déu mana, ¿no? O, Partida general, de lo que siga, del plau que cada uno... o por todo lo alto. Bueno, Reme, què vos ha paregut l'esmorzar? Uy, de categoría. Muy bien. ¿En qué nos quedemos? El chuletón. El chuletón. En el chuletón. Així, Reme? Veme que és de català. No, tranquil. Ara. Com està? Muy buena. De l'1 al 10? 10. I ara digues Pamplona. Tornarem així o què? Jo crec que sí, jo tornaré. El pròxim, un xuletó de buey certificat, però certificat, Certificar vol dir segur que venim, no? Segur que venim i vos el fem. Jo m'assento amb vosaltres, Vale. Vinga, àneu, hasta el pròxim vídeo. Adeu!